Però què redimoni ets tu, nano? Em dic Monkey D. Rufy i seré el rei dels pirates algun dia. De ben petit, dins del meu cor, en un tresor jo somiava. Havia de ser el primer d'anar a descobrir-lo. Existeix una generació a Catalunya que va aprendre què era l'amistat, l'amor, la pèrdua i el que significava tenir un somni tot mirant dibuixos a la tarda. No a Netflix, no en versió original subtitulada, al menjador de casa i en català. I possiblement en volum més alt del necessari. No enganyarem a ningú. Se n'ha parlat molt, però potser no ho hem valorat prou. Veure anime en català no era només entreteniment. El 3XL no era només un contenidor de sèries. Era comunitat. Arribaves a l'escola o a l'institut i comentaves l'episodi d'ahir, debaties teories absurdes o, sobretot, imitaves frases i atacs. Això provocant més d'una capsulitis, però no importa. El que importa aquí és que això era ritual. Això, amigues i amics, crea un vincle emocional. Jo recordo amb especial estima Slam Dunk, Inuyasha, Canviaré, Yu Yu Hakusho, el detectiu Conan, i entre tots aquests animes n'hi havia un que semblava simplement un més. Un noi amb barret de palla, un somriure addictiu i el poder més ridícul de la història. Estirar-se. Era One Piece. I ningú sospitava que estaven presenciant una de les històries més grans mai explicades. Però què té d'especial? Siguem sincers, si expliques One Piece a algú que no l'ha vist mai, sona ridícul. La història d'un noi de goma que vol ser el rei dels pirates. Fi, no sona gran, no sona èpic, no sona profund, no sona obra mestra. I és justament aquí on està el truc. Sona ridícul. Possiblement el poder més ridícul de la història. Qui vagi al dia entendrà la referència. Una de les coses que em fascinaven i que em feien voler veure més, veure en V baixa, no en V alta, això vindria després, era que cada personatge tenia un poder completament diferent i boig. Des de poder crear i controlar bombolles de sabó, convertir el cos en mochi, transformar-se en un talp o tenir l'ego més gran del món. I sota aquesta premissa, per l'Adri petit, tot era possible. Si ho podies imaginar, podia existir. I d'això, amigues i amics, va tot. La llibertat d'imaginar. One Piece no va de pirates. One Piece parla de llibertat. En Rufy no vol ser el rei dels pirates per dominar el món, vol ser el rei per ser la persona més lliure del mar i, com si es tractés d'un virus, contagiar aquesta llibertat a tots els seus amics. Que sent en Rufy tots els seus amics vol dir tot ésser viu existent, i que estigui viu crec que és optatiu. Humor de banda, que d'això en parlarem més endavant, per allà on passa en Rufy genera llibertat. Ho veiem, per exemple, en la seva primera aparició, on literalment s'allibera d'un barril. A partir d'aquí, cada arc és una forma d'alliberació. A l'arc d'Arlong Park, la lluita no és només física, és alliberar l'enami de la coacció i l'explotació. A l'Abasta s'intervenir contra un sistema corrupte que té un poble oprimit, i a Enies Lobby es declara la guerra al govern mundial per salvar una amiga del seu passat. Que dit així, semblen decisions bastant impulsives, però és que en Rufy no és conegut per fer powerpoints abans d'actuar. Ei, Usopp! Et passo una fruita! No és ser bo perquè ets el protagonista i toca ser bo. És carregar amb el pes i la responsabilitat de ser el portaveu de la llibertat, fins a les seves últimes conseqüències. I si per una banda tenim la llibertat, a l'altra tenim la contrapart, l'opressió. Governs mundials absolutistes, jerarquies, dictadures, esclavitud, corrupció, racisme, maltractaments, por, fam, persecució, control, manipulació, intimidació... Repressió, censura, tortura, aïllament, supremacisme, odi, desinformació... En resum, totes les formes imaginables d'intentar aturar la llibertat. I totes les paraules que, curiosament, a YouTube no li agraden i segurament m'arribi una carta a casa. Uau, bastant dur, no?, per uns dibuixets de pirates? Sí. I molt possiblement, si no coneixeu l'obra, us estareu preguntant per què merdes One Piece ha tingut tant d'impacte globalment i com ha pogut, pot i podrà esdevenir un referent juvenil si parla dels pitjors horrors de la humanitat. Doncs bé, per començar, el pitjor horror de la humanitat es diu Olaf i no apareix a l'anime. I després he identificat dos motius principals per poder respondre a aquesta pregunta, o com a mínim els que jo crec que poden ser, ja sabeu, opinió personal i subjectiva. Primer, el sentiment d'identificació. Un dels impediments més grans que s'interposa al camí de la llibertat són els traumes que arrosseguem del passat. Uns traumes que Oda utilitza com a motor narratiu i que s'exploren més
en la tripulació del barret de palla. Cada membre carrega amb una ferida. La història de la Nami ens parla de la pèrdua materna, el sacrifici i el sentiment de culpa. En Sanji ens parla de bullying, abandonament i el que significa realment passar fam. I en Chopper ens parla de discriminació, rebuig i soledat. I podria continuar amb els exemples, però no vull que s'allargui massa el vídeo, que prou torrós estic fotent. One Piece no tracta el trauma com a drama puntual, no trivialitza el dolor, el converteix en motor i en identitat superada a través de la comunitat. I això connecta profundament amb adolescents que busquen un lloc al món. Són temes universals que en un grau o en un altre totes i tots hem viscut. I el segon motiu és el riure. Sense humor, One Piece seria gairebé insuportable emocionalment. Recordo que de petit em feien riure les ximpleries de la tripulació. Ja de gran, t'adones que potser eren necessàries, perquè després d'un trauma devastador sempre entra en Ruffy quedant-se atrapat en algun lloc. A més de veure del teatre més clàssic, on la comèdia és una eina que prepara el terreny a la tragèdia, l'humor a One Piece va més enllà, transformant-se en un element clau, no estructural, sinó narratiu. Perquè al cap i a la fi, què pot existir més lliure que riure a ple pulmó i sense complexos? I sense complexos vol dir sent qui veritablement és cadascú. És justament per això que els riures de One Piece són tan únics, són tan purs. Oda ens proposa un joc de contrastos, ens ofereix un duel ridícul amb poders absurds i tot seguit una escena completament devastadora, en qüestió de minuts i sense trencar el to, perquè el missatge és clar. La vida és absurdament divertida i absurdament tràgica. I podria parlar hores i hores de l'univers tan complex i connectat que ens ofereix, podria parlar de la banda sonora que ha acompanyat tants i tants vídeos en aquest canal i podria parlar de tots els misteris que envolten el tresor més famós del món. Però he promès que no m'allargaré més i no ho faré. Com a mínim en aquest vídeo. Perquè si després de tants i tants anys encara no sabem què és el One Piece, és que potser el tresor no és tan important, no? Segurament aquí algú em matarà. Però bé, podríem dir que en definitiva One Piece és... misteri. Sovint es destaca l'humor, el drama, l'aventura, però per mi el motor principal d'aquesta sèrie són els misteris i com l'autor els va plantant al llarg de l'obra. Vull dir que portem 20 anys amb One Piece, aquí a Catalunya, i encara no sabem què és el One Piece. I és el títol de l'obra. Una obra increïble. Et fa plorar, et fa riure, et fa sentir tota mena d'emocions. I quan penses que no et pot sorprendre més, ho torna a fer. És brutal. És amistat nostàlgia i molts records de nosaltres dues cantant de petites a l'escola, cantant i ballant els openings i els endings d'aquesta sèrie. Visca One Piece! Sí? Per mi One Piece és tornar de classe a casa i posar-me a berenar mentre veig anime en català i també especialment certa escena de cert amor de cert personatge que era el meu preferit i que em va enfadar tant que durant molt de temps vaig deixar de veure la sèrie. A mi One Piece pràcticament és aquella sèrie que m'ha vist créixer i que jo he vist créixer també i que ensenya molts valors, ensenya moltes idees i moltes coses que crec que m'han fet fer la persona que sóc ara i ho agrairé tota la meva vida, la veritat. One Piece és llibertat, és amor propi, és qüestionar la justícia imposada. Una sèrie que convida a reflexionar sobre molts temes de la societat, de la vida quotidiana. En definitiva, One Piece és política. Per mi One Piece és la sèrie que m'ha acompanyat al llarg de pràcticament tota la meva vida i avui encara em fascina tant com el dia que vaig veure el primer capítol. Per mi One Piece és més que un anime, és més que un manga, és un gran pilar de la ficció actual, és una obra molt ben escrita, molt ben dibuixada, una mica de masclisme, tot sigui dit, però espectacular, brutal. Jo he arribat tard a One Piece, però per mi s'ha convertit en una de les aventures definitives de la història del manga i l'anime. I no només això, també per mi és una experiència compartida amb el meu fill gran i això és una cosa realment molt bonica.